Teica, el Buen Vending, i Marató València Trinidad Alfonso EDP impulsen Més en Meta per promoure l'esport entre les dones. Soc Emi Pujadas, soc infermera de l'Hospital General de València, duc vora 3 anys i mig treballant a la UCI. La meva feina al treball ha canviat molt perquè s'han tingut que habituar a l'actualitat de la pandèmia. Actualment és prou més dur del que ja de per si és una UCI, perquè el pacient de Covid lamentablement no sol evolucionar molt bé. N'hi ha molta gent que sí que ix, però n'hi ha molta gent que es queda per el camí. Des que es va aplicar l'estat d'alarma fa un any, el resum que podria dir és que ha sigut una locura, una autèntica locura. He sentit impotència, he sentit ràbia, he sentit dolor, he tingut por en la faena de contagiar-me. De fet, jo em vaig contagiar de Covid. Per a mi el fet de córrer i el fet de practicar, fer exercici, per a mi ha sigut sempre una via d'escape de quan he tingut una mala guàrdia o un mal torn. Soy Ana, ¿estás preparada? ¿Qué? ¿Preparada qué? Sempre he sigut una persona molt activa, sempre he fet molt d'esport. Fins a fa 2 anys que he participat, he fet 2 maratons, no sé quantes mitges maratons, crec que 7. He fet prou carreres, el circuit de Divina Pastora d'ací de València. Jo crec que si tots complim les normes i junt amb la vacunació extensible a la resta de la població, crec que podem acabar prompte amb aquesta malson. A Córrer Dones, un espai oferit per Teica, el Buen Vending i Marató València Trinidad Alfonso EDP per impulsar Més en Meta, perquè quan corren elles guanyem tots.